explicat com ho fèiem, com volíem fer el pas de 6 temps antics en posició tancada. Era important entendre que ens anem enrere els dos, però aquí la paro amb la meva mà dreta. Que no ens passi això. Hem de mantenir la verticalitat. Nyec, nyec. Nyec, nyec. Nyec, nyec. Nyec, nyec. Nyec, nyec. Nyec, nyec. Molt bé. Després hem passat al de 8. Hem passat al de 8. I el de 8, si cas ho fem els dos per separat. I, com sempre, el líder comença amb l'esquerra i la flor comença amb la dreta. I era de 8 temps. Rock, step, kick, terra, kick, and kick, terra. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fem al costat. 1, 2, 3, 4. I aquest desplaçament enrere. Enrere. Molt bé, i llavors ho hem fet agafats, posició tancada com ja la sabeu, i el mateix. Hem de mantenir aquest desplaçament, que ara l'estem exagerant una mica, endavant i enrere. Hop, nyac, hop, nyac, hop, nyac. I recordeu de no saltar-nos el pas. El que fem a vegades és sense voler fer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. I llavors, ens hem demanat que ensenyem com passem d'una cosa a l'altra. Podríem fer, per exemple, això. Comencem amb el Charleston. De 8 temps. I quan voldré, li donaré la mà al follower i li faré rockstep. Rockstep. Kick, kick, rockstep. Kick, kick, rockstep. I passem al de 6. I quan vulgui, la recolliré i passarem al com? Anant endavant. Li dono la mà. Tornem-hi. La recullo. Endavant. Ja estem a 8.